Després d'un mes des de la volta al col·le, arriba el torn de les universitats. El pròxim 10 d'octubre, la UNED de València torna a obrir les seues portes, però esta vegada amb una novetat, la implantació del grau de criminologia. Inauguramos el curso del grado de criminología. Dependerá de la Facultad de Derecho y formará parte, recuerdo, de los 28 grados que ahora mismo imparte la Universidad Nacional de Educación a Distancia en Valencia. Així ho ha declarat el propi director del Centre de València durant la celebració de les jornades d'acolliment, un acte molt concorregut en la Universitat Nacional d'Educació a Distància. I és que és així on els nous alumnes poden començar a familiaritzar-se amb este centre d'ensenyament. Necesitamos instruirle, imbuirle en ese tipo de novedades para que sepa afrontar cómo tiene que dirigir su matrícula personal, cómo tiene que enfocar los estudios que hace, cómo tiene que enfrentarse a unos materiales que habitualmente puede trabajar en solitario y cuáles son el tipo de relación que tiene que tener con el profesor tutor y con el equipo docente que reside en la sede central. Básicamente lo que les vamos a explicar es eso, un poco el funcionamiento del curso, el funcionamiento del campus virtual y también que es una buena oportunidad para que ya se vayan poniendo caras unos a otros y que se vea que aunque es una universidad a distancia y una universidad con recursos tecnológicos, también es una universidad presencial y tenemos caras y estamos aquí presentes para ayudarles. Amb quasi 4.000 alumnes en la ciutat de València i 8.000 si es té en compte tota la província, la UNED continua demostrant la seva aposta pel creixement del seu centre, una aposta que a més permet formar any rere any nombrosos idiomes, màsters i graus universitaris a tots aquells que requereixen d'una educació a distància.